No, espartanos. Ya estem ahí. Tira aquí, sí, ya va. Espartanos. Mira, Canal Cosur. Déu. Com es diu això? Reducció de... No. No, això és una espuma de faisán. I vos puc dir que... O sea, m'estic menjant hasta les plomes del faisà. Hasta les plomes. No, pero que es lo que es la olor es hasta incluso cuando la carta encara la ploma que está recién escaldat y se vapor Ara va la pregunta. En quin vi pot maridar això? Perquè això fa olor a tinto. Això no és blanc, no, tinto. Tal vol. Jo maridaria en un moscatell. Moscatell? Jo maridaria en dos. Jo no. Pensa, imagina. Un moscatell. Imagina que el dorset en el faisán. Fa 5 minuts he provat l'espuma i encara tinc en el nas, eh? En el marisc. Les dos. No ha passat. Sí. Un vi, de así, de la contornada, no, el almoroig, no, com a moscatell, el vi blanc, el vi dolç, sí, correcte, el cristal·lí, de la bodega de Cosentaina. I si dona un toquet, no interferís. Quan estaré menjant un geladet, una mamella de monja a la pasteleria Gulló de Cosentaina.